Benvinguts a aquest nou programa Qui som els catalans de l'exterior, qui som els catalans a l'Equador, qui som, què fem, què hem fet, tot això. Tot això que venim fent des de fa pràcticament 5 anys amb aquest projecte de Casals en xarxa. I doncs cada dimarts fem el programa Qui som, gràcies a la Mercè. Com estàs, Mercè? Des de Paraná. En Sergi, d'Aracaju. Com va, Sergi? Com estàs Fantàsticament avui? bé. Avui estic molt content. Molt bé, així m'agrada. Sí. Doncs res, tots dos sempre al peu del canó i a tots els que han ajudat perquè aquesta iniciativa tirés endavant, com ara la Rosario Palomino. Aquí no canviem de llengua i volem continuar sempre el teu llegat, Rosario. La FIEC, Federació Internacional d'Entitats Catalanes, som Catalunya Exterior, també som Catalunya, i tots els que hi heu aportat. Ara mateix ens podeu veure en algunes xarxes d'alguns casals. Especialment estarem contents si ens mireu a través de les nostres xarxes pròpies. Casals en xarxa, ja tenim xarxa de Facebook i YouTube, i us agrairem molt que feu like i ens ajudeu a difondre aquestes xarxes. Bé, dit això, passem a la presentació del nostre protagonista d'avui, l'Albert Arnabat, que fa molt de temps que volia tenir-te aquí, Albert, aquest programa, a càrrec de la Mercè Porqueres. Endavant, Mercè. Molt de gust. Moltes gràcies, Cristian. Bona nit, Catalunya, Països Catalans i Europa. Bona tarda, Amèrica. Molt de gust, Albert. Gràcies, igualment. Amics i amigues, avui tinc el gust de presentar-vos l'Albert Arnabat, nascut a Reus el 1961. Postgrau en grau superior. És docent investigador titular a la Universitat Tècnica del Norte, Equador. Doctorat en Història Contemporània per la Universitat de Barcelona. Ha estat professor a la Universitat Rovira i Virgili. Especialista en recerca històrica i en comissariat d'exposicions. Les seves línies de recerca abasten les relacions de la història i la imatge, la publicitat i el disseny gràfic. Els resultats dels seus projectes de recerca han estat editats en llibres i revistes especialitzades. Ha col·laborat amb museus i altres institucions culturals i ha format part d'equips interdisciplinaris de recerca de diverses universitats europees i americanes. Ha exercit de dissenyador, publicista i assessor de comunicació especialitzat en projectes editorials. Ha publicat més de 50 llibres i catàlegs de temes històrics, publicitaris i artístics. Ha dissenyat campanyes, marques i cartells per a empreses privades i institucions públiques. Ha fet recerca sobre la història dels catalans a l'Equador en diferents articles i ara mateix està escrivint-ne el llibre. Albert, ets molt benvingut al Qui som. Que per cert, Moltes gràcies. és casa teva, oi? Estem molt agraïts pel temps que ens dediques i especialment interessats en tot el que vulguis explicar-nos. T'escoltem, clar, després del preguntari que et farà el Sergi Blasi. Endavant, Sergi. Molt bé. Molt bé, molt benvingut, Albert, i tant que sí, aquí el preguntari del Qui som de Casals en xarxa. Bé, voldria fer-te unes preguntes i ara mateix hi començo. Som-hi? Vinga, ets nascut a Reus, per tant, ets reusenc de naixement. Correcte. Què és el que trobes més a faltar de Catalunya? Doncs les platges del Mediterrani. Jo era un usuari de platges nudistes de l'Hospitalet de l'Infant, per exemple, o a Tarragona, amb una aigua transparent, blau cel, immillorable, cosa que no trobo a la costa del Pacífic, a l'Equador. Més encara,
Ara és impossible anar a la costa d'Equador. La situació de violència armada és tan exagerada a les zones costeres que pràcticament anar a banyar-te és jugar-te la vida. Ostres. Per tant, sí, el que més enyoro és les magnífiques platges nudistes catalanes. I potser una mica també algun tipus de menjar català. No falla, eh? Això els catalans sempre tirem a la gastronomia, eh? El gentilici dels habitants de Reus és reusenc, però també us feu dir popularment ganxets. Ens podries dir per què? Bueno, això és una història antiga de l'antiga rivalitat amb Tarragona i coses d'aquestes que la veritat les noves generacions ja ho han oblidat totalment. Ostres, passejant per la Viquipèdia em trobo amb aquesta dada. Des de 1950, Reus ha sofert un fort creixement passant de 35.000 habitants a 100.000 actuals. Els immigrants, sobretot del Marroc, han fet créixer la població. Els estrangers ja representen el 8% de reusencs. El 2024, Reus té una població de 109.930 habitants. La meva pregunta és la següent. Els catalans som una mica els marroquins de l'Amèrica del Sud? No, en absolut. La veritat és que la població, la immigració magrebina que ve a Catalunya, en el seu 99% és immigració no qualificada, són mà d'obra, diríem, i res a veure amb la migració de catalans que estem a l'Equador. La gran majoria són professionals, ben qualificats, i els que van vindre en el segle passat, per exemple, a partir de mitjans del segle XIX, aquests sí que es van fer rics tots. Eren comerciants, eren industrials, eren gent emprenedora, i en un percentatge molt elevat van fer autèntiques fortunes a l'Equador del segle XIX. Van saber aprofitar la conjuntura d'un Equador que tenia molts pocs béns de consum i en canvi tenia matèries primeres bones i barates, al contrari del que passava a Europa. I, esclar, van encertar-la moltíssim. Alguns van arribar a ser les principals fortunes del país en la seva època, Caramba. cosa que els veïns mai seran a Catalunya. Respecte a les dades, jo crec que el percentatge d'immigració d'immigrants a Reus és bastant més elevat del que es reconeix oficialment, ja que molts dels immigrants magrebins ja tenen nacionalitat espanyola, per tant passen a comptabilitzar com naturals quan no ho són. Cert. Sí que és veritat que la població magrebina de Reus, malgrat viure en certs barris, etc., encara, afortunadament, diríem, no és especialment problemàtica, com sí que està passant amb d'altres ciutats catalanes i no diguem d'Europa. Molt bé. Actualment estàs escrivint un llibre sobre la història dels catalans a l'Equador. Se sap qui va ser el primer català que va arribar a l'Equador? Home, jo n'he trobat alguns ja del segle XVI, però són molt pocs. I el que sí que podem saber és que eren o bé militars, pocs, una dotzena, o bé religiosos. Aquests ja eren més. Aquests serien les dues branques, diríem, que van arribar primer aquí. I després alguns civils, diríem, en aquesta època de la colònia. Però són molt minoria. Diríem, els catalans comencen a emigrar a Equador a mitjan del segle XIX, quan Equador ja és un país plenament independent, en una primera fornada, i una segona fornada a la primera meitat del segle XX, per motius, diríem, diversos. I una última fornada a partir del 2008, amb la crisi financera internacional, que fa que alguns catalans, tots ells, repeteixo, amb alta qualificació professional o acadèmica, passin cap a l'Equador. Aquestes serien com les tres onades de catalans en aquest país. Fantàstic. Fantàstic. Formes o has format part mai de cap colla castellera? No, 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 en absolut. Ets doctorat en Història Contemporània per la Universitat de Barcelona. El proper dijous, o sigui, demà passat, el grup Catalunya Parla comença un nou curs d'Història de Catalunya amb el professor Zeus Moreno, des d'aquí al Brasil. Com resumiries, atent, com resumiries amb una o dues frases la història de l'última dècada de Catalunya? A l'última dècada, Sí, home, ha sigut
un fracàs darrere l'altre. Podríem dir que Catalunya entra en un estat d'absolut col·lapse a partir del fracàs del procés d'independència que culmina el 2017 amb el referèndum de l'1 d'octubre i que després, per múltiples raons, però podríem dir sense embuts, la traïció de la classe política fa que Catalunya hagi retrocedit en tots els nivells, al meu entendre, d'una manera esfereïdora. La gent està desmotivada, la gent no va a votar, o el votant independentista no va a votar, s'han perdut més d'1 milió de vots independentistes i això té una explicació clara, al meu entendre, que és la que acabo de dir. I el que és més greu, això fa que opcions clarament espanyolistes i que a més van donar suport explícit a l'aplicació del 155, com el Partit Socialista, hagi obtingut d'una manera indignant amb la presidència de la Generalitat i de molts ajuntaments. La majoria d'ells facilitat per Esquerra Republicana de Catalunya, que ha traït els seus orígens i s'ha venut, diríem, a l'espanyolisme més ranci i corrupte que representa, per exemple, Salvador Illa. Molt bé. Recomana'ns un lloc on vius que hauríem de visitar sí o sí. De l'Equador. Home, l'Equador el que té és una varietat, diríem, geogràfica impressionant. Jo estic a la Sierra, diríem, té com a 4 parts. Té la costa, té la Sierra, té l'Amazonia i té les Galàpagos, no? Jo estic a la Sierra, que diuen ells, els serranos, que és a dalt de la cordillera dels Alps, i que estem a una mitjana de 2.500 metres, per exemple. I Quito és una mica més amunt encara. Doncs bé, aquí agafes un cotxe i en 3 hores te pots plantar a la costa, on el clima i la gent canvia totalment, o cap a l'Orient te pots plantar al mig de la selva amazònica. A les Galàpagos no, perquè has d'agafar un avió, que està a 1.000 quilòmetres. En definitiva, per això en diuen el país dels 4 mons. La costa és un clima molt més calorós, molt més humit, la gent parla amb una variant dialectal de l'espanyol superdiferent, o del castellà superdiferent que els serranos, i inclús el comportament, diríem, sociopolític de la costa és molt diferent dels de la Sierra. I a l'Amazonia encara hi ha llocs que hi ha tribus no contactades. Hi ha, per exemple, els Shuar, són en realitat el que els espanyols colonitzadors en deien jíbaros, que es van fer famosos per les seves tècniques de reducció de caps humans. Doncs bé, aquesta gent encara existeix. Però els Shuar i Shuar que estan a la selva. La selva amazònica, de fet, que la gent que en diu que és un paraís verd, és una romantització absoluta. La selva és un lloc ben difícil per estar-hi, amb problemes continus, amb animals fréstecs, amb aràcnids, amb serps, amb mosquits, amb tot tipus de... L'aigua està molt contaminada. És a dir, sobreviure a la selva amazònica és una autèntica aventura de risc, sens dubte. Molt bé. Quan ets a Catalunya, mantens el català? Home, i tant, faltaria més. En realitat, Sí. a casa meva mai s'ha parlat castellà. De fet, la meva àvia, per exemple, ni tan sols l'entenia, el castellà. Prova que la castellanització del nostre país és una cosa molt recent. És una cosa molt recent i, a més, al meu entendre, soc bastant pessimista, estem en franca davallada, bàsicament, per un sistema educatiu que no fa immersió, tot és una farsa, i la gent jove prefereix parlar en castellà entre ells, inclús de famílies catalanes, i només parlen en català com a llengua oficial amb els profes. I aquí sí que part de culpa d'aquest procés sí que el té la immigració massiva i descontrolada, bàsicament de llatins i de magrebins, que molt difícilment s'integren en el món catalanoparlant. Hi ha excepcions, però això fa que no sigui necessari parlar català a Catalunya. I els humans, si no és necessari, no ho fem amb aquest tipus de qüestions. No podem exigir a l'immigrant que tingui diríem, un concepte nacional català i reivindicatiu, no. Són gent que ve a treballar, ve a guanyar-se la vida, i si el català no és necessari, no el parlaran. I això, en aquest sentit, jo crec que estem pitjor ara que quan el franquisme.
Quan el franquisme sí estava prohibit, absolutament, però la gent, els catalans, parlàvem català. A casa o a tot arreu on podíem. Ara ja veurem què passarà. En aquest sentit, soc francament eh, pessimista. Òbviament, ara he tingut un fill amb una afroequatoriana i, òbviament, jo intento parlar-li sempre en català. Català. A més, es diu Arnau, que deu ser l'únic Arnau de tot l'Equador, que em va costar registrar-ho al registre civil perquè no entenien. ¿Cómo? Arnau. ¿Cómo? Arnau. ¿Con T? No. ¿Con H? No. Mejor se lo escribo. Lo copia. Jo encara estic lluitant perquè no em posin la O de Sergio, aquí al Brasil. Em diuen Sergio, no hi ha manera, no hi ha manera. Però bueno, no deixaré d'intentar-ho. Un petó No, ben gran per la Rosario Palomino, que aquesta pregunta és dedicada a ella, només faltaria. Allà on sigui, Rosario. Anomena un racó del món que desitjaries escapar-t'hi i digues per què. Albert? Sí? a mi. S'ha Sí? quedat a la Rosario. No, a tu. Vale, vale. Un racó del món on m'agradaria escapar-me. Doncs, la veritat, m'agradaria conèixer l'Àfrica subsahariana. Algun lloc d'algun país d'aquests així. Molt bé. Molt bé. I ara acaba la frase. Per acabar ja el preguntari, acaba la frase. Els catalans a l'Equador Els catalans a l'Equador van fer molts diners. i la Catalunya exterior? La Catalunya exterior som una part cada vegada més gran de la població catalana. Com bé saps, la xifra d'expatriats ha augmentat brutalment en les darreres dècades i això és significatiu, doncs, de tot aquest procés de decadència de Catalunya. Molt bé, moltíssimes gràcies. Fins aquí el preguntari del Qui som de Casals en xarxa. El preguntari és un espai d'entreteniment que el que fa és simular una petita sessió de converses en català i en línia, com les que fem des del Brasil amb el Catalunya Parla. Moltíssimes gràcies, Albert, i continuem amb la sessió. Gràcies a tu. Moltes gràcies. Molt bé. Interessant, Respostes contundents. Sí, home, l'avantatge d'estar fora de Catalunya és que no tens, diríem, no deus res a ningú, en aquest sentit. I com és que vas anar a parar a l'Equador? Home, la veritat, jo estava esmorzant tranquil·lament, però anem a un cafè amb llet descafeïnat, llegint un diari i veig que un anunci, crec que era El País, un diari d'aquests fastigosos espanyols, que posava alguna cosa així com Ecuador busca doctores en cualquier matèria. I situem-nos al 2013, el país el governava el Rafael Correa Delgado, un economista brillant, pel partit Revolució Ciudadana, que havia guanyat ja feia uns quants anys amb majoria absoluta, i una de les claus bàsiques del seu programa de govern era precisament millorar l'ensenyament, millorar l'educació en tots els nivells. I en el nivell universitari el que es van trobar és que pràcticament no hi havia doctors a l'Equador, no hi havia PhDs, que en diuen aquí, gent doctorada. I el govern, la presidència del govern, el Correa, doncs va decidir, mitjançant la CNCIT, fer un programa que es deia Prometeo, per portar doctors de qualsevol país del món. I vaig dir, doncs, bueno, provem-ho. Jo havia deixat de treballar a la Rovira i Virgili feia un temps i vaig pensar, bueno, vamos a conocer Latinoamèrica. I, efectivament, vaig postular. Al cap d'una setmana em van dir que havien acceptat la meva postulació i al cap d'un mes ja em van enviar els papers per poder venir amb un contracte de 7 mesos a l'Equador. Em van destinar aquí, a la província d'Imbabura, després de passar una temporada a Quito, on vaig conèixer gent molt curiosa. Recordo que hi havia un Prometeo que venia de la República Islàmica de l'Iran. I quan els de la CNCIT ens volien fer fotografies per la seva revista
promocionant la campanya, l'home tenia un autèntic pavor a que li fessin fotografies. Vam suposar que era perquè era un perseguit polític, que no... Si l'identificaven que estava a l'Equador, doncs podien vindre i tenir algun problema. Recordo que hi havia també espanyols, recordo bé, una mica, un munt de països hi havia, de fet. Em van destinar a ajudar a transformar una antiga fàbrica tèxtil que hi ha a la província, a Tuntaki, que és la fàbrica Imbabura, que, atenció, va ser fundada el 1924 per dos catalans, dos germans catalans, que van fer cap aquí i van veure que hi havia possibilitats i van fundar una fàbrica tèxtil amb les últimes, diríem, millores tecnològiques europees del moment. I, òbviament, era de les primeres en tot el país i va funcionar perfectament durant anys. Doncs bé, quan la van tancar l'any 63, crec recordar, va quedar mig abandonada fins que, amb aquest govern de la Revolució Ciutadana, van comprar l'edifici i van decidir convertir-lo en un museu interactiu. Doncs bé, jo vaig participar en la conversió d'aquesta antiga fàbrica tèxtil en un museu interactiu que és en l'actualitat. Per cert, parèntesi dramàtic, l'últim gerent que va tenir aquesta fàbrica, fundada per catalans, l'any 61, va ser un altre català, un català que es deia Josep, ara no me'n recordo, Vilageliu. Doncs bé, quan van passar un breu resum de la història de la fàbrica, dic, hòstia, Vilageliu és absolutament català. No, que era gringo. Dic, no, què va ser gringo? Vilageliu és català. I a través de... Perquè aquí els estrangers en diuen gringos, genèricament, els europeus i nord-americans. I Facebook sí serveix per alguna cosa. Vaig buscar a Facebook Vilageliu i van sortir un parell de persones i els escric, sense conèixer-los de res. Hola, bon dia. Soc l'Albert Arnabat, estic a l'Equador. Tenen res, potser, a veure amb la fàbrica Imbabura de l'Equador? I al cap d'un parell de dies em contesta una senyora: sí, el van matar, jo sóc la seva filla. Efectivament, el gerent, l'últim gerent, aquest català, Josep Vilageliu, hi va haver un conflicte laboral, volien tancar la fàbrica, la gent volia cobrar, i bé, la gent estava calenta, diríem, van veure, no sé què, sigui com sigui. El van agafar, el van linxar, el sentit textual de la paraula, a cops de garrot, a cops de vares metàl·liques, el van arrastrar fins que es va morir a cops. Al final el volien cremar, com van fer amb el president Eloy Alfaro a principis del segle XX, però ja estava mort i ja no ho van deixar córrer. Doncs bé, aquesta dona del Facebook, que la seva filla, era una nena de 9 anys, quan va passar això. Però el seu pare, el difunt, ja va veure que la cosa pintava malament i els va fer anar una setmana abans, els va fer marxar a Quito, tant la seva filla com la seva esposa. Bé, un altre que abans que em va contestar és el net del Vilageliu, és a dir, el fill de la filla. Aquest és un artista plàstic que està vivint també per Barcelona i que va dir: jo vull conèixer realment què va passar amb el meu avi, això és un secret, un mite a casa meva, és un tabú. I efectivament va vindre i es va presentar a la fàbrica i quan pel poble va córrer que el nieto del Vilageliu havia vingut, doncs, bueno, va ser un autèntic rebombori. Hi havia vellets que es pensaven que havia vingut a venjar-se i venien a la fàbrica. Jo no fui, jo ese dia no estava, jo no estava. És a dir, una espècie de pànic col·lectiu en mig segle o més de mig segle després. Bueno, vam haver d'aclarir que el xicot diu: no, jo el que vull és reconciliar-me amb la història de la família, etc i cap problema. Va vindre un parell de vegades, que és un artista, diríem, d'aquests conceptuals, inclús va fer un llibre d'artista sobre la mort del seu avi. Tanco el parèntesis. Quan se va acabar el contracte amb aquest museu de la fàbrica Imbabura, vaig pensar, bueno, això és un paradís. El 2013, Equador tenia una pau social absoluta, tranquil·litat, la gent tenia feina, no hi havia quasi violència, diríem, econòmica, violència social. A més, el règim impositiu era baixíssim,
pràcticament pagaves el mínim del mínim d'impostos. Venint de Catalunya, la diferència era brutal. Tots els aliments, per exemple, no pagaven l'IVA màxim crec que era pel 12%. En fi, comparat amb la mentalitat europea, vaig pensar, bueno, això és un petit paradís. I vaig decidir quedar-me. Vaig vindre a Catalunya a l'estiu, vaig vendre 4 coses i vaig tornar a l'Equador. Com diuen aquí, vaig presentar la carpeta a la Universitat Tècnica del Norte, que és presentar el currículum o la hoja de vida, com es diu aquí. Recordo que eren les 11 del matí que vaig presentar la documentació i a les 2 del migdia ja estava firmant el contracte. No perquè sigui especialment bo jo, sinó sí perquè no hi havia PhDs, no hi havia doctors. I aleshores ser doctor t'obria directament totes les portes del món laboral universitari de bat a bat. Això era 2014, al cap d'un any i mig, 2016, ja vaig guanyar un concurs d'oposició per ser professor titular, i aleshores ja vaig decidir-me que em quedaria aquí. I, bueno, doncs sí. Qui podia pensar-se, de totes maneres, que al cap dels anys aquest país faria pràcticament fallida, com està ara. Jo vaig vindre aquí que això era un país emergent. Tots els índexs eren positius, creixíem economia, creixíem tot. I ara resulta que estem pràcticament en fallida estatal. Els 3 últims governs neoliberals, doncs, per qüestions diverses, el país ha empitjorat bastant amb indicadors objectius. No estic fent una anàlisi estrictament política, sinó senzillament mirant les dades veurem que tots els indicadors han empitjorat molt. I, per acabar d'agreujar la situació, aquesta fallida de l'Estat ha provocat que grups de narcodelinqüencials hagin vist una oportunitat d'or per fer-se amb el control dels ports del país, i de tal manera que jo, com ja vaig arribar aquí, Equador era el segon país més segur d'Amèrica Llatina, i ara és el primer país amb criminalitat i el principal exportador de cocaïna a Europa. És a dir, aquí quan hi ha una incautació de cocaïna són tonelades, sempre. Bueno, això porta, tot i que Ibarra és bastant tranquil, això comporta una degradació del teixit social. Hi ha les capes de gent que són cada vegada més pobres, indigents, milions de persones que viuen amb menys de $2 al dia. En fi, la situació s'ha degradat bastant. Vas venir-hi sol? Vas venir-hi sol o vas portar-te la família? No, vaig venir sol. Sí. Jo era solter quan vaig venir i vaig venir sol, sí. Sí que és veritat que aquí doncs, les equatorianes són molt carinyoses i sobretot els espanyols, europeus en general, són molt ben rebuts, i doncs ara vaig trobar una nòvia i tal. Total, que ara he tingut un parell d'anys un fill amb aquesta nòvia que tinc, que ja ens vam... Sí, no ens vam casar, perquè això de l'església no m'interessa gens, però vam fer, crec que en diuen unión libre, aquí, que ve a ser com parella de fet allà, que té, gràcies al govern del Correa, els mateixos drets exactament que una parella casada, un matrimoni, diríem. I sí, ara m'he comprat una casa, un cotxe, és a dir, crec que ja faré el que em quedi de vida, que espero que sigui com més millor, i ja el faré en aquesta petita part del nord de Sud-amèrica. Què més, amigos? Molt bé. I llavors, parla'ns una mica d'això dels catalans aquí a l'Equador. Exacte, el llibre. Que tens... Bueno, dius que sabem, òbviament, 400 pàgines... De moment, sí. Sí. Òbviament, la meva faceta d'historiador em va fer preguntar-me, bueno, obvi que no ets el primer català que ve a l'Equador. I, bueno, buscant inicialment el diccionari famós aquest dels catalans d'Amèrica, editat per la Generalitat l'any 92, vaig veure que, òbviament, hi havia catalans que havien vingut a l'Equador. Vaig intentar i vaig aconseguir trobar l'autora de les entrades d'Equador en aquest diccionari dels catalans d'Amèrica, que és una professional catalana que es diu Pi Murugó,
que ara està treballant a Mèxic. Doncs vaig contactar amb ella i vam fer una mica un acord i vam publicar un primer article amb la seva informació més les meves aportacions. Va publicar el 2016, però res, una vintena de pàgines. I amb el pas dels anys i recercant més llibres i arxius, doncs, he trobat una considerable informació que amb centenars, jo diria quasi un miler de catalans que des del segle XVI fins a l'actualitat han viscut a l'Equador. No que han visitat, la condició és que hagin viscut com a mínim uns 10 anys a l'Equador o s'hi hagin quedat. I efectivament la nòmina, doncs diríem, és impressionant, hi ha molta gent i, com deia abans, hi ha una immigració amb molta experiència comercial i comercial i industrial que fan molts diners i formen una autèntica oligarquia econòmica catalana. Aquesta és l'onada del final del segle XIX, no? Sí, des de mitjan segle XIX fins a la Primera Guerra Mundial. I, a més, una cosa molt catalana, doncs fan empreses participades per varis catalans o, en alguns casos, arriba un, veu que aquí hi ha negoci a fer, truca no, però escriu el germà, escriu el cosí, escriu el veí i hi ha pobles com, per exemple, Vilassar de Mar, que fan cap aquí més de 50 persones amb entrellaços familiars i de veïnatge. És a dir, i fixin, en qüestions d'institucions, els catalans participen, per exemple, en la fundació de les principals institucions financeres, bancs i caixes d'estalvi del país. El Banco de l'Equador, que és el primer banc nacional equatorià, fundat el 1868, es funda en participació de diversos catalans, que un cop havien fet ja fortunes amb el comerç i amb la indústria, doncs, ara passarem on necessitem un sector financer fort i modern. I com que no n'hi havia, creen un banc, el Banco de l'Equador. I no només aquest, creen després un banc agrícola, un banc hipotecari, és a dir, en bona part dominen o participen en la primera estructura bancària del país. En tema comercial, bàsicament, què fan aquí? Exporten, aquí és molt barat, productes bàsics com cafè, com sucre, com cacau, i a Europa eren apreciats, i en canvi importen d'Europa el que aquí no hi ha, que eren béns de consum. Tots ells, sabates, vestits, llums, mobles, sofàs, pianos, el que sigui, el que es podeu imaginar. Vins, menjars enllaunats, total, i amb la diferència de preus i amb la qüestió d'aranzels inexistents, fan autèntiques fortunes. Després inverteixen en la compra de terrenys, que també eren molt baratos, i fan autèntiques haciendes, i porten maquinària europea, principalment anglesa, i intenten o comencen a mecanitzar les explotacions agrícoles, la qual cosa fa que la seva productivitat es dispari respecte a l'agricultura tradicional als envoltants. Coses curioses, per exemple. Any 24, uns quants joves catalans diuen els agradava el futbol. Diuen, bueno, creem un club de futbol. Vinga, al barri de l'Astillero, que és un barri popular de Guayaquil. Guayaquil és la segona ciutat més important del país i econòmicament és la primera, després de Quito, que és la capital. I, bueno, com li posem? D'on som? A Barcelona. Com li posem a l'equip? Barcelona. Quina camiseta li posem? Les 4 barres, tio. I ahir tenim un club, un soccer club fundat a Guayaquil que es diu Barcelona. I, a més, porten la indumentària de les 4 barres, després canvien a la indumentària vermella i grana fins que han de canviar-la per problemes, diríem, de... L'escut era el mateix, o sigui, és una còpia descarada. L'escut és igual, pràcticament. Sí. I aquest maig faran el centenari. Exactament. I ara jo diria que és, si no el primer, dels primers equips de futbol més potents de tot el país. I enfrontat potser amb la LDU, la Liga Deportiva Universitària de Quito, que són de color blanc, i sempre els associo amb el Real Madrid, i el Barcelona i Guayaquil, doncs amb Barcelona catalana.
I a més hi ha cert paral·lelisme entre Madrid-Quito i Barcelona-Guayaquil, ja que Madrid-Quito són les capitals les capitals polítiques, i en canvi Barcelona i Guayaquil han sigut doncs, la capital econòmica del país. Tot i que ara, amb aquesta situació decadent de Catalunya, jo diria que ja Barcelona no és capital de res. No, un desastre. Però, bueno, sí, és curiós, és francament curiós. I després, doncs, bueno, la gent, ja saps, quan han de muntar una empresa, els hi posen, moltes vegades posen, jo què sé, la barcelonesa o vi Montsant, vino Montsant, és a dir, agafen molta toponímia catalana i l'apliquen a les seves empreses. I tot això ho has anat registrant, no? Sí, Sí, perquè sí. aquí, com Amb a la casal, ens premsa. arriben a vegades informacions d'aquestes, no? Si Exactament. l'empresa aquesta de xampany, no? El Gran Duval, ens van dir l'altre dia. Sí. I algunes encara funcionen, els seus successors, I, bueno, coses curioses realment sí que n'he trobat. Doncs diríem que en alguns casos, per exemple, hi ha un historiador que es diu Pimentel, de segon apellido, que és descendent, es va casar amb una descendenta d'uns Puig, que eren aquests catalans milionaris, i Però l'home que ha es diuen dedicat... Puig. Puig. Puig, sí, exactament. La meva mare és Puig. La meva Ha mare. El meu dedicat... pare també, Mira, Sí o què? de bon ara, cognom. Sí. ara serà de segon cognom, exactament. Per Isabel Selma Puig. Ara serem parents, tu i jo, Cristian. Puig. Ui, molt bé. Saps? Puigpir, tot això. Doncs bé, aquest senyor ha dedicat també part de la seva recerca de jubilat a veure les arrels de la seva família i ha trobat doncs, coses francament interessants, no? Anècdotes i coses d'aquestes. Però sí, en general, a més, participen en la creació del que diríem societat civil, la Societat Espanyola de Beneficencia, un cos de bombers. Guayaquil se crema un parell de vegades a final del segle XIX, perquè les cases eren principalment de matèria vegetal, de canyes i de fusta, i una vegada es prenia el foc no hi havia manera d'apagar-ho. I no sé què més us podria dir, però el que és cert és que És monumental, 400 pàgines i tantes facetes, no? Sí. Aquí, per exemple, tenim la família Roldós, no? Sí. És descendent de catalans, justament del Maresme. Exacte, de Vilassar, que arriben aquí. De Vilassar. Eren gent potent, aquests, eren capitán de navío, que en deien, tenien una relativa fortalesa econòmica, i arriben aquí i molts d'ells es queden. Aquests són també dels primers, a partir de 1855, si mal no recordo, i també fan fortunes tots. I després, una altra història que no toco el llibre, perquè si no seria ja d'incommensurable volum, hi ha els fills o descendents, millor dit, de catalans. Tenim, per exemple, un president de la República de l'Equador, que era el Jaime Roldós Aguilera, que era progressista, era net d'un català. Aquest senyor només va manar 2 o 3 anys perquè quan els nord-americans van veure que, diríem, la seva política social no coincidia amb els interessos dels Estats Units, li van boicotejar una avioneta, un avió en el que viatjava, i va estrellar-se contra una muntanya. Oficialment va ser un accident, però no cal ser cap geni de la geopolítica per veure que és una més de l'operació Còndor en aquell moment dels nord-americans. I vam dedicar just un programa al documental sobre Jaime Roldós, no? El Santiago Roldós i el director. Que podeu trobar. Molt interessant. És molt clar que era un atemptat. Va ser dramàtic. Van morir tots, la dona, tots. Un altre cas curiós, perquè no tots els catalans són progressistes, Un altre cas curiós és el de, per exemple, el que ha sigut alcalde de Guayaquil durant, jo diria que més de 20 anys. Com es diu, ajuda'm? Jaime Nebot. Jaime Nebot, exacte, Jaime Nebot, és net també d'un català de Porrera, del Priorat. Un català de Porrera i del Priorat que era falangista, d'ultradreta, i que estava aquí doncs, als anys 20 i als anys 30, quan esclata la Guerra Civil, doncs ell és el que munta aquí la Falange Espanyola Tradicionalista i de les Jons. Equador. D'Equador, bàsicament.
i és amic dels italians i dels alemanys i fan fiestes para celebrar la victòria del Führer, un autèntic nazi, diríem. Doncs el seu net és aquest que ha sigut alcalde de Guayaquil i candidat a la presidència de la República un parell de vegades, que afortunadament no va guanyar mai. I per l'altra banda, també hem ocupat els catalans durant bastants anys els consulats espanyols, o els agregats de negocis espanyols. Qui feia negoci aquí? Els catalans. Per tant, posaven un català perquè el que estava més en contacte, diríem, amb els exportadors, amb els negociants. I durant dècades també els agregats de negoci, els agents comercials de l'ambaixada eren catalans. Cosa curiosa, podríem dir. En fi, podríem continuar durant molta estona, però sí que hi ha coses francament sorprenents. Per exemple, un d'aquests cònsols, que era obertament catalanista i obertament republicà, se va enfrontar amb aquest falangista, el Jaime Nebot, durant la guerra. És a dir, que vam exportar les lluites dels republicans i feixistes franquistes de Catalunya a Guayaquil. Tenien autèntiques batusses amb aquest Anem sentit. una mica abans. Tinc curiositat per la influència del moviment obrer català, si van arribar-hi també obrers, perquè alguna cosa he sentit d'això, no? Per exemple, amb les cruces sobre l'agua, etc. Bé, això és un fet tràgic d'una vaga que va a Guayaquil el 1922, que l'oligarquia del moment decideix que no està per vagues ni revolucions i acaben amb la manifestació ametrallant-los. Suposa que hi ha entre 150 o més de 150 morts, que a més els tiren al riu, el riu Guayas, per fer desaparèixer els cadàvers. Però no, jo diria, que és una mica trist, que en tot cas, entre aquests morts, el que hi ha són treballadors d'hisendes de catalans. És a dir, però no tinc localitzat de que vinguessin pràcticament obrers catalans. O obrers, no. No. Pot vindre gent amb pocs recursos, però acaben muntant la seva tenda, diríem, de queviures, ni que sigui al barri, però jo crec que podríem afirmar que dintre del món industrial o així no hi ha cap català que sigui obrer, sigui treballador manual, diríem. És ben vist a l'Equador ser català? Ho dic perquè, ho comento perquè com que has comentat de que durant el temps els catalans que han anat passant per l'Equador doncs han tingut molt èxit i han sigut afortunats i tot això. Com ho veuen els equatorians, això? Perquè, és clar, que et vinguin de fora i no ho sé, jo ara estic imaginant una cosa que potser ni existeix, però que et vinguin de fora i dir, mira, aquest que ve de fora i ara s'ha enriquit i jo suposo que els catalans també donaven feina, també formaven part del progrés del país, etc. Sí. Eren I a ben més, en molts casos eren els principals creadors de societats benèfiques. És a dir, que no tenien cap obligació, però creen mútues, creen precisament, i suposo, davant l'extrema pobresa i l'extrema indefensió dels treballadors, venint d'un context europeu, doncs ho troben com a molt bèstia. I en realitat no hi ha cap cas que hagi localitzat jo en què se consideri el català un explotador. Al contrari. Això és just el que t'anava a dir, t'anava a preguntar si tenim història negra en aquest sentit també. No, en absolut. Jo diria que al contrari. La gent aquí aprecia l'èxit, voldria l'èxit econòmic, l'èxit social, i també voldria comentar que en molts casos es casen amb catalanes, però també hi ha molts casos que es casen amb equatorians, o amb equatorianes, millor dit, perquè qui emigra, un 99% són homes, ens porten la seva dona i la seva nòvia de Catalunya, però en molts casos es casen amb noies o xiques d'aquí o de països propers, com Colòmbia, en algun cas Perú, alguns de Panamà, etc. I De també l'exili no ens va arribar gaire gent, no? De Brasil no n'he trobat cap. No. De l'exili, dic, de l'exili. De l'exili, perdona. De l'exili sí, jo diria que una cinquantena com a màxim.
Hi ha gent d'Estat català, del Front Nacional de Catalunya, independentistes de pedra picada, que per diferents assumptes fan cap aquí i passen relativament desapercebuts. Un sí que és membre, diríem, de la Internacional o de la Federació Exterior d'Estat Català, perdó, del Front Nacional de Catalunya, no me'n recordo del nom ara. I el que sí que és destacable és que hi ha un grup d'una trentena d'anarquistes, bàsicament de la CNT, i d'altres organitzacions anarcosindicalistes que fan cap a l'Equador a través d'una associació americana benèfica presidida per John Dos Passos, que és un famós escriptor nord-americà, Sí, sí. que compra unes hectàrees de terreny a Equador amb la condició de que sigui per aquest grup de 30 anarquistes espanyols, entre ells quasi la meitat eren catalans, que van a muntar una comuna, una experiència de comuna agrària anarquista. I efectivament arriben aquí. Òbviament la comuna agrària anarquista dura un parell d'anys. La vida a la finca que els hi van vendre era una finca amb dificultats, era amb pendent, difícil de cultivar, plovia molt i se'ls hi emportava tot. És a On dir, era, per curiositat? crec que a la província de Pichincha, a darrere del volcà Salona o Saloma, ara no sé de memòria, però un poblet doncs, perdut a l'extrem de Pichincha. I, clar, en lloc d'agricultura es van haver de dedicar a fer llenya, a fer carbó vegetal, és a dir, coses molt poc productives econòmicament, i al cap de 2 anys doncs, la cosa se'n va a Norris. Però sí que té aquesta, diríem, aquesta cosa interessant dels nord-americans, dels John Dos Passos antifeixistes, que els col·loquen aquí. I val a dir que la comunitat espanyola no el rep gaire bé. Quan veuen que són anarquistes, ja s'havia acabat la guerra, estem a l'any 41, diuen no, rojos, són todos rojos. Amb algunes excepcions, la comunitat espanyola els hi fa boicot total, amb algunes excepcions. També és veritat que he trobat coses curioses, en el que l'amistat per ser catalans estava per sobre de les diferències polítiques. Per exemple, un d'aquests falangistes catalans contracta a un d'aquests català, tot i ser anarquista, i li compra doncs, capses de cartró, capses de fusta, perquè ell pugui vendre els seus sabons, el seu sabó que fabrica. És a dir, a vegades sí que és veritat que la catalanitat està per sobre de les ideologies polítiques, en aquest cas. Jo de l'onada, diguem, que va venir després de la guerra, l'he vista sempre més associada al tema econòmic, no? Diguem, gent que fugia de la pobresa de Catalunya i tal. Bueno, i que si no els pelaven. Vull dir, Que per això el seria 30 més o el l'exili, 40. no? Sí. I després ja venim el 2008 cap aquí, els que fugim de Catalunya per la crisi econòmica i per tot plegat. Jo I arribo abans al vam 2000. arribar els motxillers, Bueno, però aquests no als anys s'acostumen 90, que és un voluntariat, cooperació, Sí, etc. cert. Correcte. Quina quantitat de catalans hi ha a l'Equador actualment? Ui, no t'ho sabria dir. La veritat és una dada que no et sabria dir ara. Això ho sabeu els Però catalans, Cristian? No ho sé. No podem tenir informació exacta És difícil d'això, de saber. no en podem tenir informació tan exacta, però sé que a les eleccions hi podien votar unes 10.000 persones i les últimes dades que ens ha passat l'Antoni Montserrat, Sí. que han sortit publicades del cens d'espanyols a l'exterior i tot això, són això, uns 10.000 i pico. Però això incorpora els doble nacionals, no? Que amb la migració que hi ha hagut d'equatorians a Catalunya, doncs hi ha molts equatorians que volen nacionalitat. Com que el registre passa per l'estat espanyol, no. Aquesta és una altra. I els que no registren també. I els que Albert, i aquí No donen les dades. vam parlar, que segur que potser no en parles perquè no va estar-hi prou temps, no? Vam parlar de que un català va portar aquí la vacuna de la verola. És un màrtir. sí. Sí. Pep Salvany. Efectivament. Sí.
Efectivament, això és al segle XIX, primera meitat, hi ha una famosa que en diuen expedició de la Verola, que efectivament la corona espanyola d'aquell moment creu convenient portar aquesta vacunació a totes les parts de l'imperi, des de Filipines fins a Sud-amèrica. I un dels que li toca la part que actualment és Equador és un català, que es diu, És, si no és, recordo, és Salvany, Josep Salvany. Salvany. Vam fer un programa amb un metge catalanòfil que ha fet un article sobre la seva exposició. I, no, perquè hi va liderar l'expedició cap als Andes, no? I aquest hi deix la vida, pobre. Sí. I deix la vida, clar, es posen a vacunar en comunitats indígenes que viuen a més de 4.000 metres d'altura i això no senta bé a tothom. L'home doncs, té com una espècie de feridura, una falta d'oxigen, després agafa tuberculosi, total, que acaba físicament acabat, es mora, diríem, vacunant els xavals de la part nord de Bolívia, em penso que és. Després Mm. d'haver passat per Perú i per Equador, un desastre. Un desastre en el sentit de la seva salut. L'home, en pic, es trobava una mica bé, tornava a posar-se a vacunar i en aquella època doncs, viatjar per aquests llocs era francament dur. No no hi havia un sistema de carreteres, només hi havia camins. Significatiu és, per exemple, que l'imperi Inca, que dominava tota aquesta part, no coneixien la roda, per exemple. Per tant, no hi ha calçades com podrien ser les calçades romanes per tota Europa. Els camins per on circulaven eren caminets estrets. I tot això doncs, té No hi ha influència. La via Augusta americana no existeix. Exacte. Home, No hi ha via Augusta. No hi ha via però Augusta. Déu-n'hi-do el camí de l'Inca, eh? Si puges Sí, a Colebrilles, em vaig quedar parat, eh? O sigui, era molt ample, empedrat, així. El que però passa és que bueno, l'orografia és molt, molt bèstia. La molt veritat, els bèstia, Andes, exacte. Sí, sí. Andes Per lo que això, per Andes, exemple, els trens no funcionen. No, és caríssim fer un tren en aquesta orografia tan exagerada, perquè estaries tot el rato o fent túnels o fent ponts de centenars de metres. Tot i que el govern del Eloy Alfaro ho va intentar, va fer una petita línia de tren entre Quito i Guayaquil, i després de Quito va pujar fins a Zeibarra. Clar, estem parlant, per exemple, arriba a Ibarra l'any 1929, pràcticament un segle després de les línies del ferrocarril d'Europa o de Catalunya, en concret. I actualment no funciona. i a nivell artístic que hem deixat també petjada, no? Sí, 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 sí. A nivell artístic venen uns quants, uns quants. Primer, hi ha uns que a finals del XIX, quan aquests països llatinoamericans el que volen és fer una escultura pública nacional, nacionalista, celebrant, per exemple, el centenari de la independència d'Espanya i tot això, es troben que aquí no hi ha escultors, pràcticament. No hi ha una tradició d'escultors capaços de fer monuments públics impressionants. I convoquen, per exemple, el primer és un concurs per fer la famosa columna de la independència que hi ha a Guayaquil. És una columna altíssima, coronada per una alegoria de la llibertat, etc etc. Fan un concurs obert a tot el món i presenten italians, presenten belgues, però el jurat no, no els agrada cap. I després s'hi presenta un català que diu, yo no me había atrevido a participar porque, claro, siendo español y para hacer una escultura pública que conmemora la independencia de los españoles, pues creí que no me aceptarían. Però, bueno, l'home ho fa superbé i acaba guanyant. I llavors contracta a altres catalans perquè facin les escultures, diríem, del voltant. Doncs jo què sé, hi ha pròcers de la independència, hi ha alegories de la llibertat, del treball, del no sé què. Tota aquesta escultura, tot aquest conjunt monumental, tot està fet per catalans. Fos a Catalunya i llavors portat amb un vaixell enorme fins al port de Guayaquil. Tipus l'estàtua de la llibertat de Nova York, que està feta i fos a París o a França i portada cap allà, doncs en aquest cas l'equivalent seria aquest monument, que és impressionant, realment és molt bonic. Doncs fet per catalans. I I per, ara que parlem...
Pagat pel govern, Digue? pagat pel govern equatorià. Equatorià. Equatorià, Sí, sí. sí, sí. Que fan una gran festassa per inaugurar, on ve el president del govern, etc etc. És la primera, diríem, manifestació nacionalista independentista a principis, doncs, del 20. I després també, ara que parlo d'aquesta columna, hi ha escrits tots els noms dels que van signar l'acte d'independència. Vale? La primera independència 1809 de Guayaquil. I, oh, sorpresa, entre els signants hi ha un tal Pere Bou. Pere Bou, Pedro Bou, no pot ser d'altre lloc que no de Catalunya. Vaig posar a investigar, li vaig trobar la pista i resulta que era un frare. Era un frare que arriba aquí a final del segle XVIII, veu que la situació és la que és i diu, jo m'apunto amb els independentistes. I és un dels que, a través dels discursos i les homilies, doncs fa campanya a favor de la independència contra els espanyols i acaba sent un dels signants de l'acte d'independència. I el seu nom està, home, n'hi ha 100 i pico, o 200 i pico, però es busques allí a 45 metres d'altura i veuràs Pere Bou, Pedro Bou. O sigui que sí, algun català va participar en el procés d'independència. Un heroi. Això ho sabem detectar nosaltres, eh? Hi ha cognoms que, Clar, clar, que es diuen diferent, no? Carbo, és carbó. I aquests, eh? sí, sí. Clar, l'avantatge dels catalans és que els nostres cognoms són identificables arreu del món. No hi ha, no, en canvi, si estéssim fent el mateix d'espanyoles, doncs, hòstia, Rodríguez n'hi ha aquí, n'hi ha en un munt de llocs, o García, o no sé què, és molt més difícil poder esbrinar l'origen. Però en el cas dels catalans, N'hi ha algun que n'estic segur que deu ser català, no? Per exemple, diuen Cerda. Deu ser Cerdà. No m'ho estic molt imaginant, probable. sí. I els Sí. Carbo, que jo veig que és Carbó, que era un català que va anar a viure a Panamà, allí es casa amb una panamenya, té fills, tal, uns venen a Equador i són un altre pròcer de la independència, el Pedro Carbó, Pedro Carbó. I un Sí, Pedro sí, Carbo. sí, sí. Entre Igual Ríos, que un... Digui. perdona, també hi ha carbó, aquí, a Paraná, Entre Ríos, i van ser governadors o, Ahà. o funcionaris educatius també molt importants. I Bausi va ser alcalde també aquí. I Molt bé. Garrigol també alcalde. O sigui que de catalans també n'hi ha molts. De cognoms, Sí. Sí. L'únic problema que tinc jo és que, esclar, en alguns casos, quan només hi ha el cognom i no hi ha cap més informació, pot ser perfectament valencià i pot ser perfectament mallorquí. En aquest Ara cas sí que mateix, faria falta, països catalans. exacte, I més en explicant si aquella no... època. Sí, però Sí. esclar, els valencians que sé que són valencians no els poso ja, perquè seria encara de 600 pàgines. Per tant, me limito a la Catalunya, diríem, estricta i amb aquesta, diríem, excepció de que probablement se'm colaran alguns valencians i alguns mallorquins pel cognom i per no tenir més informació. De la Catalunya Nord apareix algú? Dels antics no t'ho sabria dir, però sí que amb aquesta última onada, a partir del 2008 cap aquí, sóc amic d'un profe, un matemàtic, que és de la Catalunya Nord i que, bueno, és una màquina de fer articles d'aquests de Q1 i tot això, Scopus, bueno, un tio fora sèrie. Tan fora sèrie que no ha acabat d'encaixar, i tot i vindre també amb el Correa a la Universitat Yachai, que és una universitat experimental de ciències que va crear el govern del Correa, doncs ara l'han acomiadat, l'han despedit Ostres, perquè era massa bo, diria jo, eh? Era massa bo i no ha acabat d'encaixar i se l'han fet les fora. capelletes. Sí, utilitzant artimanyes legals, diríem, tot i que havia publicat més articles d'alt impacte ell que tota la resta de professors junts, doncs l'han fet fora, una cosa... Sí. Això Castro és es diu típic aquest. d'Equador. És típic d'Equador. Anton Castro, sí. I és clar, aquest està molt rebutat, per exemple. Sí. I a més, aquest se va fer una casa, és vegetarià, com a curiositat, i s'ha fet fer una casa a Cotacachi, a prop per aquí,
tota autosostenible, és a dir, d'aquests sistemes que recull l'aigua de la pluja, les recicles, les parets són de no sé quin material històric com adobe, però llavors forrades de fusta, no? És a dir, una autèntica meravella de la bioconstrucció, que ara s'haurà de malvendre, perquè aquí ningú aprecia aquestes coses. En fi, responent a la resposta dels nord-catalans. Sí, Que, senyor. esclar, parla un català ben curiós, ben... No, jo en conec un altre, i aquí també el saludo, que és el David Burks, que és soci del casal, i a vegades ha participat al programa. Molt bé. En el llibre apareix els Sí, sí. casals catalans? Sí, com a institucions creades per catalans, doncs comencem pel Banco d'Equador el 1868 i acabem amb el casal català de Guayaquil primer, de Quito després i l'últim el de Cuenca. Molt bé. Sí, sí, sí. I el centre Exactament. espanyol que van fundar catalans. Exacte. I la Societat Espanyola de Beneficència i un munt de coses d'aquestes. Perquè, esclar, no podem exigir que tots els catalans siguin catalanistes, eh? N'hi ha que són obertament, diríem, espanyolistes, o amb poca consciència nacional. Inclús he trobat un testimoni d'un familiar que explica: mi abuelo Jaime no le gustaba nada hablar catalán. Decía que era un idioma de sirvientas y de pajes. No sé què. Però llavors també diu, pero cuando se murió, su última frase fue ay, Déu meu, en català. O sigui, Ostres! a l'hora de morir sí que parla català. En fi, no sé si és cert o no, testimoni fidedigne de la besneta. Ostres! Si més no és molt rellevant. Ai, Déu meu, ai, Déu meu. Com casos també tristos. N'hi ha un d'aquests milionaris catalans a Guayaquil que un dia decideix anar a fotre's una mariscada i, pel que sigui, una de les llagostes estava contaminada i l'home es mor intoxicat. Tot i que va a Barcelona que l'intentin, el fallo renal ja era irreversible i es mor d'una mariscada. Que també dius, hòstia, quina mala sort. Pobre home. Sí, sí. Ai, Déu meu. També és veritat que, com que la mortalitat en general era molt alta, n'he trobat diversos de catalans que que han tingut 2 o més dones. 8 fills amb la primera, 6 amb la segona. También se juntó con una del pueblo llano, és a dir, es casaven amb gent de la seva mateixa categoria, però podien tenir fills amb indígenes, amb gent pobra, bé, el típic que diríem la querida, no? L'esposa i la querida. Doncs igual, aquí reprodueix en aquest sentit el mateix sistema. Però sí, l'índex reproductiu era altíssim. Suposo que no hi havia tampoc mètodes anticonceptius i si Dios lo manda, doncs Déu meu, ja en portem 9 o 10 en alguns casos. Doncs interessantíssim aquest llibre, Curiós, sí, sí. No, sí, estic molt interessant. Quan sortirà? Al novembre s'acaba, això és part d'un projecte d'investigació de la universitat que ha d'acabar al novembre, octubre-novembre. I es el faré enviar en format PDF a tots vosaltres, amb molt de gust. Hem de fer la presentació del llibre oficial. També. Sí, fem-ho. Aquí compta amb el casal. Molt bé, molt bé. Tant. Ja està, ja ha passat el temps, no, Cristian? Sí, ens ha passat volant. Hi ha moltes més coses que podem parlar, però estava pensant en altres artistes, etc, però ja tindrem ocasió de parlar-ne més, també, perquè, aquí és casa teva i a més hem de fer la presentació del llibre. Quan vulgueu, molt bé. Moltes gràcies per l'oportunitat de parlar amb vosaltres, per conèixer-vos i, saber que un no està sol en aquesta part del món, en aquest continent. No, que va. Ha estat molt interessant. Aquí molta pinya. Casals en xarxa, fem comunitat. I som comunitat. Molt bé. Tant que sí. Doncs moltíssimes gràcies, Albert. Gràcies a vosaltres. Felicitats per la tasca. I quan vinguis a Quito, passa per aquí.
Sí, vull conèixer el nou espai del Casal Català de Quito. Sí, sí, sí. A veure què tal. És Molt bé, magnífic. una abraçada a tots i Una visca abraçada. Catalunya. Visca Gràcies. Catalunya. Viure, Sempre endavant. viure. El dijous, Cristian, qui hi ha el dijous al punt de trobada? Espera't, el dijous que ja no. Tenim l'Oriol Amat, L'Oriol que Amat. és gran economista, que va ser degà de la Pompeu Fabra i ens parlarà del context econòmic mundial en aquest panorama que tenim actualment, no? Convuls. Jo ja puc preparar-li el preguntar-hi. El dijous també hi ha Però serà una hora especial, Això és molt important. És veritat, ho he dit. Serà Dues de la tarda. 7 de Catalunya 2:45, són 2:45 aquí, al Brasil, i 2:45 d'Equador. d'Equador, i 2:45 a l'Argentina. I jo he de dir també que el dijous ja ho he comentat al preguntar-hi avui, el nou curs d'Història de Catalunya pel Zeus Moreno. Encara hi ha, em sembla que resten 4 o 5 inscripcions per qui es vulgui apuntar, doncs que ho faci, que enviï un email a cataloniaparla@gmail.com, que els hi passaré ràpidament l'enllaç de la inscripció perquè s'hi puguin apuntar, per qui hi estigui interessat. I ja està, Cristian, ja podem donar per acabada la sessió, sí? Toc de Castellers. De Castellers. Toc de Castellers. Agraïm De Reus. Gràcies. Gràcies. Adéu, adéu. A reveure. Adéu-siau tots.